Vosaltres no sabeu què és guardar fusta al moll. No és el cruixit que fan l'oblit la nit vident sota les passes, ni dins els troncs que salvaguarden els punyals i les lliteres d'altres intents d'anomenar-la, la nostra llar. Jo he vist la pluja barral sobre els bots i de sota els taulons arraulir-se el preu fet de l'angoixa. No és el tombant on demanava quin gallet, quina emboscada, i on recolzat a l'arrel més gruixuda que trobares, deies que jo era del major obús, la carícia, l'embenat, el naixement. He fet un foc d'estelles dins la gola del llop. Vosaltres no sabeu què és guardar fusta al moll. No és ni tan sols la frega basta del ribot contra la fusta, ni aquest recés tallat que hem erigit sobre l'incendi, la nostra llar. Totes les mans de tots els trinxeraires, com una fandola, feien un jurament al redós del meu foc. I en la boira es perdia el trepig. És el forat que no hem obrat, el sostre blau de la cabana, des d'on veiem el tall d'abisme on hi ha escrits els nostres noms, com un brodat daurat que inunda el cel d'espira eterna.